Divendres es va posar el punt i final al projecte Rossinyol d'enguany, amb un total de 9 parelles formades per alumnes de diferents facultats de la Universitat de Girona i estudiants de secundària de 5 centres d'Olot. La veritat és que en fem una valoració molt positiva del projecte Rossinyol. Cada any diguem el mateix, però és que és la veritat. L'experiència és una experiència que ajuda a créixer moltíssim els nostres joves, tant els que fan de mentors com els que fan de mentorat. I quan estem aquí en el moment final del projecte i veiem que sempre ens passen un vídeo i ens expliquen les seves experiències i ho fan amb un somriure d'orella a orella, la veritat és que vol dir que ha estat una cosa que els ha fet créixer com a persones i que són joves que tenen molta voluntat, molta responsabilitat i bàsicament doncs, també aquesta part més solidària. El projecte, que ha arribat a la seva 13a edició, es va dur a terme per primera vegada a Olot, convertint-se en una prova pilot del programa. Ara ja és un projecte consolidat que pretén connectar estudiants i cultures. Pensem que és un projecte útil per als estudiants, en el sentit que d'entrada els hi permet doncs, conèixer una realitat que sovint els és desconeguda, com són nois i noies d'altres doncs, cultures, altres llengües, tenen la possibilitat una mica de viure en primera persona doncs, el que implica la diversitat cultural i, per tant, això és molt beneficiós. El projecte, organitzat per l'Ideal, l'Oficina Jove de la Garrotxa i la Universitat de Girona, ha posat en contacte a joves universitaris de la comarca amb estudiants estrangers per enfortir i millorar la relació entre els joves. Des del passat mes de novembre, els joves han pogut gaudir del territori garrotxí a través de noves experiències i excursions. Ha sigut una oportunitat fantàstica per conèixer una mica d'algú, però que ja no és d'aquí, sinó que és que porta coses d'un món completament diferent. Ha sigut fantàstic. Divendres es va fer la festa final amb una trobada de tots els mentors i alumnes que hi han participat.